Primer de tot, moltes gràcies, Júlia, per aquesta oportunitat i convidar-me aquí en aquestes xerrades. Soc l'últim, per tant, no vol dir que sigui el millor. Aquí hi ha molta gent que ha parlat molt bé, hi ha molt de nivell i, per tant, espero estar a l'alçada. Soc arquitecte tècnic, no arquitecte, i col·laboro més o menys des de fa uns 10 anys amb el Bisbat de Barcelona. Acabaré parlant del pla director o cap a on ha d'anar aquest pla director, però ho dividirem l'intervenció en 4 parts. Una primera part de les intervencions fetes anteriorment al segle XXI, que ara la Gemma n'ha puntejat moltes, jo no en puntejaré tantes i sí que em centraré, serà una ponència molt més tècnica. Jo em vaig més cap a les coses que s'han fet. Després les intervencions més recents, que podríem dir des dels últims 15-20 anys. Les properes intervencions, les que queden per fer, les que tenim projectes fets, i aquí veig el rector que sempre recorda totes les coses que hem de fer, perquè constantment, com deia la Gemma, Sant Pau és com una obra viva pel que veiem i realment és així perquè mai, abans amb el David ho parlàvem, dic no acabarem mai de fer obres, abans acabarem nosaltres. I per últim comentaré el tema del pla director. Comencem amb aquestes intervencions inicials. Aquí us ensenyo una imatge que segurament no heu vist encara, em sembla que ja l'heu vist bastants cops en diferents xerrades que s'han fet ahir i aquest matí. I aquí es veu una mica totes les intervencions. Aquesta és de la primera part del pla director que va fer en David Laudo, que està aquí, i que també li he pres. Aquí es veiem totes amb aquesta taula la cronologia d'edificacions al monestir. I podem veure l'església anterior al segle XII i amb totes les intervencions que es fan constantment. També tenim... Es veu el cursor si faig així? No. També veiem la capella del Santíssim, que desapareix a inicis del segle XX, que és la número 02. També el claustre, el 3, que hi ha hagut moltíssimes intervencions i diversos espais, el 12, que també són les cel·les, el 13, la casa de l'Hortolà, edificis, moltes edificacions que han anat desapareixent. Aquí aquesta planimetria, planta baixa, de Miquel Garriga Roga, de l'any 1858, que també la Gemma fa un moment ens l'ha ensenyada, i també aquesta imatge que ahir el David la va mostrar i que ara també la Gemma l'ha ensenyat, on es veu el solapament de l'edifici, en vermell, en gris, l'estat actual, en vermell l'obra nova que s'ha d'anar fent i en groc tot el que ha desaparegut. Del que teníem on estem ara, tenim el temple, el claustre, la sala principal, el refectori, que s'ha transformat en sales parroquials, la cuina, que es va transformar en sales parroquials, el rebost, que es va transformar en sales parroquials, la sala capitular i la casa de l'abat, que en part a la planta baixa actualment hi ha la sala Abat Safont. Dir que la casa de l'abat, aquesta en gran part va desaparèixer. Del segle XX em centraré en 4 moments i explicaré una mica les diferents accions que s'hi han fet. Tenim el 1909 la Setmana Tràgica. En aquell moment, com ja sabem, van haver-hi diferents saquejaments i incendis a diferents esglésies, entre elles, evidentment, també Sant Pau no se'n va escapar. I venia d'un moment important, que era que l'any 1908 s'inaugurava la nova capella dissenyada per l'arquitecte diocesà Francisco de Paula Villar, que també l'ha anomenat la Gemma, i un any després de la inauguració van succeir els fets i, per tant, tota aquesta inauguració es va veure afectada per aquesta crema. Aquí comentar una mica el que també s'ha dit, que aquestes intervencions d'aquest arquitecte diocesà, segurament el David ahir quan deia, i ara la Gemma també li recordava, que era com una espècie de Sant Pau, era com una espècie
de PortAventura, no? Doncs potser aquest arquitecte diocesà tenia una mica de part de responsabilitat també, no? Perquè a vegades doncs, es prevalen més, no? Intervencions així com una mica fora de lloc abans de mirar realment la història d'on venim, no? I per tant aquí veiem que la sala capitular, aquesta imatge superior, es transforma amb la capella del Santíssim, s'enderroca la capella del Santíssim que estava adossada a la part esquerra de la nau i es construeix a la sala capitular amb aquest estil, podríem dir, gòtic, no? I així, doncs, a la part inferior veiem la portalada que dona al claustre, bueno, que és això, no? Que és dir, bueno, això toca estar aquí, sí, no, en tot cas, doncs, es va fent. I aquí veiem les imatges de com va quedar les conseqüències doncs, de la Setmana Tràgica. Un altre moment important és la reforma de la casa abacial. Això va ser a inicis del segle XX, es decidia esfondrar part de l'edifici i l'arranjament es va fer durant la Segona República, on es van enderrocar doncs, plantes superiors, no? Amb l'exclaustració, l'any 1835, aquesta part d'edificació passa a mans de l'exèrcit i es mantingué aïllada de la resta dels edificis que formaven part de la nova parròquia de Sant Pau del Camp. No ho fou fins al segle XIX que es plantejà i s'aconseguí retornar l'edifici a la parròquia. I a primers del segle XX es decidia esfondrar bona part d'aquesta edificació, deixant dos cossos només en peu. L'arranjament va quedar en peu, s'efectuarà majoritàriament durant la Segona República. Aquí veiem doncs, la imatge de la casa abacial, que no té res a veure amb la imatge que avui tenim i quan es va reconstruir, reformar, el David també ho va anomenar ahir, doncs van portar tot de pedra, de pedreria de diferents llocs i van començar doncs, a revestir-la i aquí veiem la imatge de la dreta. Després, un altre moment important és el moment de la Guerra Civil. Aquí, com que en aquell moment estava bastant encara recuperant-se del xoc de les afectacions de la Setmana Tràgica i estava com molt en reformes a Sant Pau, doncs la Guerra Civil principalment afecta doncs, a l'Església pròpiament dit, no? I s'esfonsa el cor, també s'esfonsa part de la cobertura del claustre, s'afecta evidentment el mosaic i sobretot es perden doncs, totes les imatges i els retaules. Aquí veiem una imatge curiosa, un dibuix curiós, veiem com les milícies estan retirant, estan traient les campanes i veiem també curiosament a la part dreta de la imatge doncs, com s'està reformant, no? la casa de l'abacia, no? El que deia fa un moment. Aquí es veu a la imatge de l'esquerra, abans de la guerra, es veu a la imatge de l'esquerra, teniu al fons, teniu el que era el cor, que era de fusta, i teniu doncs, moltíssims retaules aquí a les dues imatges que actualment doncs, no n'hi ha cap. Una altra intervenció important l'any 1946 és la consolidació del claustre, on principalment es recalcen els fonaments, es consoliden els murs portants i es col·loca el forjat inclinat amb bigues de fusta i cobertura de teula. Aquí tenim dues imatges, la de l'esquerra és l'aquarel·la del claustre de Sant Pau del Camp, on s'observa l'esfondrament del forjat per deixadesa durant els anys 30 del segle XX i la imatge dreta doncs, veiem aquí en aquell moment en plena restauració del claustre. Sobre el claustre, doncs, comentar que ens trobem davant d'una joia al centre de Barcelona, ciutat del romànic tardà. Està sustentat per doble columnata perimetral, reforçada amb contraforts i amb cantonades notablement massissades. Veiem aquí la imatge superior doncs, que tenim aquesta cantonada, doncs, com es diu, doncs, ben massissada. I també tenia sobreclaustre, no sabem del cert si era original, i es va enderrocar també doncs, a causa del baix valor arquitectònic.
Aquí tenim imatges d'aquest moment de restauració del procés de consolidació dels fonaments, amb fonaments amb marcs de descàrrega. Aquí hi ha una curiositat que en el centre de la imatge veiem en l'excavació van aparèixer aquests capitells que no sabem exactament d'on venen, i és una curiositat que hi ha aquí, que en aquesta excavació van aparèixer aquests capitells que estan aquí, veieu a la imatge. I aquí es veuen imatges d'aquest claustre amb el sobreclaustre. I a la imatge de la vostra dreta veieu que a la part més dreta hi ha un segon pis encara sobre aquest claustre. Segurament d'aquí venen aquests contraforts que té el claustre en planta baixa, perquè ara mateix arquitectònicament no sé si té sentit que l'actual claustre tingui aquests contraforts. Per tant, vol dir que en algun moment o altre aquest contrafort aguantaria plantes superiors. Anem a intervencions més recents. Aquí, l'any 1979, els restauradors Saxum, Diagnosi i Tractament de Materials, van començar a fer uns estudis de morters a l'església i al claustre, mapatge de litologies, mapatge de morters i recobriments, mapatge d'organismes, mapatge d'alteracions. Aquí tenim aquestes imatges on es veuen, teníem marcat la llegenda del mapatge dels morters i recobriments, que si tenia morter de cal, etc. I a la banda dreta la llegenda amb el mapatge de les litologies, si era gres gris ocre, etc. Aquí també imatges del que s'havia anat desenvolupant en aquests estudis, el mapatge d'organismes, el mapatge d'alteracions, etc. I seguint amb el claustre, anem a una intervenció de l'any 2005 del Javier Chillida, que aquesta intervenció considerem que ja comença a ser una intervenció més encertada, més digna. Es va fer una bona intervenció i aquí principalment s'eliminen encintats de ciment i de morters en mal estat, es conserven policromies i antics enlluïts, tractament de biocides i neteja de paraments. Aquí veiem unes imatges a la banda esquerra, que és la fotografia més gran, veiem els encintats de ciment Portland, que aquests els van treure, perquè això no era una acció original, això va ser una moda de finals del segle XIX segurament, i aquí els van treure, i també fa 3 anys a l'interior de l'església també vam intervenir i també els vam treure. Veiem també una imatge de la mostra de la neteja, a la fotografia central superior. Es veu clarament en quines condicions estaven els paraments del claustre, tots enfosquits, tots ennegrits, i veiem que amb aquestes xorrejats amb microsferes anaven netejant aquesta pedra. A la banda dreta tot trobem aquesta imatge amb el parament net i com va quedar, i també a la part inferior tenim la imatge del claustre, un brut i l'altre una mica més net. L'any 2012 es fa una altra reforma a l'edifici administratiu. Aquí l'arquitecte és Esteve Roca Pallàs. Aquí el que es pretenia, l'objectiu d'aquesta reforma és portar dependències de l'Arquebisbat de Barcelona a Sant Pau del Camp, i aleshores s'agafen diferents, per optimitzar l'edifici, s'agafen diferents despatxos i es transformen en aquestes oficines actuals de delegacions del Bisbat de Barcelona. Tenim la reforma de la planta baixa, planta primera i segona, i es fan adequació de les diferents estances, millora de l'accessibilitat col·locant ascensor, adequació de la planta primera per oficines de delegacions i actualització també d'instal·lacions. Aquesta imatge està girada respecte a com ho heu vist últimament, tinc el nord desorientat aquí, però on hi ha la part més inferior, perquè ho situeu, és la casa de l'abacia, que diríem, que heu anat escoltant en tots aquests moments, i l'actual sala Abat Safont. I a la part esquerra hi ha l'entrada on es va el que era abans la sala principal. Aquesta sala principal, que per temes d'espai
s'hi ha de col·locar en el centre l'ascensor, que és en el lloc que es va trobar millor per poder-lo col·locar. No sé si seria el millor lloc, però és on es va col·locar per poder accedir a les plantes superiors i donar l'accessibilitat a l'edifici. La planta primera, amb les diferents reformes i en tots els despatxos que hi apareixen, i la planta segona, on també es reforma. Aquí es veu el detall que comentava de l'ascensor, que al mig de la sala es col·loca i, per tant, es fa aquesta intervenció amb tancaments de fusta, aquesta tarda ho veureu, i apareix aquest petit despatxet per optimitzar i aprofitar els espais. I aquesta una mica també és la reforma que es fa a la part de dalt. Pel que fa al mosaic, del mosaic també s'hi han fet diferents intervencions, moltes intervencions. La darrera és aquesta, que els conservadors va ser ABAC, a través de la constructora Orcotex, amb Josep Brazo com a director i la Sílvia Llobet com a conservadora a través d'ABAC, també amb l'informe que va fer el David Laudo. Això és l'any 2015 i es fa aquest estudi de patologies. El que fem és eliminar els abombaments i també aprofitem per fer aquesta excavació arqueològica. Abans d'ensenyar-vos imatges, us explico una mica de la cronologia d'intervencions al paviment de l'església. Originàriament sembla ser que el paviment de Sant Pau era fet de lloses de pedra de Montjuïc durant el segle XIII fins al XVIII. Després, a l'any 1895, ja es té la idea, segurament pel mateix arquitecte Francisco de Paula, de fer aquest mosaico romano que l'anomenaven, i que així està documentat, però encara no es comença a construir, segurament per temes econòmics, i el 1902 encara no s'ha acabat. Després, com també ha dit la Gemma, durant tots aquests últims 100 anys ha tingut moltíssimes inundacions que l'han afectat, ha tingut la Setmana Tràgica, ha tingut la Guerra Civil, hi ha hagut molts moments on aquest paviment s'ha anat afectant i arribem a l'any 1984 quan es fa una primera intervenció més contundent al paviment executada pel museïsta Lluís Bru. I l'any 1990 es completa la restauració del mosaic amb l'Escola Taller d'Horta, amb Lluís Bru també al capdavant. Es creu, això no ho sabem del cert, que atribueixen el paviment original el que coneixem ara actualment, el de Tessel·làtum, a la família de Lluís Bru. La composició del mosaic restituït l'any 1990 està format per una base de morter pobra de calç i Portland. Previ l'endurament de la base es polvoritza amb ciment de morter, Portland. Després es col·loca l'estesa al tram de tessel·les prèviament encolades per la part superior sobre paper d'embalar. Tot aquest muntatge de tessel·les es feia des de taller, diríem, i es porten les làmines a l'església. I un cop col·locades es retira el paper i es realitza la vorada amb ciment Portland blanc, el que coneixem com a Griffin. Aquí veiem una imatge del paviment actual abans de fer la intervenció que hem fet, i es va fer una ortofoto. En aquesta ortofoto s'aprecia molt bé aquesta lleugera inclinació que té el temple, que fa aquests 7 graus que es desvia. I aquí el que diem és que tota aquesta intervenció que es va fer el 1990, el que s'observa és que no ha sigut una bona intervenció. El paviment d'Opus Tessel·làtum presenta problemes greus de conservació i entre elles aquesta situació és una gran part deguda als materials emprats en diverses restauracions dutes a terme durant el segle XX, com he comentat, i podem afirmar que la composició del paviment anteriorment descrita no era correcta i és un sistema que avui en dia ja no es fa servir per construir paviments d'aquestes característiques. Més en un espai hem d'entendre que aquí hi ha moltíssimes, en aquest indret hi ha moltíssima humitat que ve de sota i per tant aquest paviment de la forma que està executat no deixa transpirar i el que provoca són aquests abombaments. Aquí veiem la imatge del que està passant, una mica l'abombament i es va trencant aquest mosaic.
I aquí també a la part superior tenim les imatges de diversos exemples de l'ús de resines epoxis aplicades per protegir-lo. I una de les patologies que he comentat, exemples de proliferació de fluorescències que afecten als junts, això ho veieu a les imatges de la dreta, o que afecten a les pròpies tessel·les que per la seva part superior van esclatant i es van laminant i es van trencant. Com aquí els d'ABAC van fer una extracció del mosaic per efectuar cales d'excavació arqueològica i hem fet una retirada controlada dels panells de mosaic on es complementa l'actuació tot cobrint amb morter de sacrifici. El material retirat per panells està ben registrat i ben emmagatzemat. Aquí tenim la descripció literal del procés. Hem aprofitat l'esquerda que recorria la junta entre les franges de color blanc i gris. Aquesta esquerda queda creada per la pressió del bombament, ofereix l'espai ideal per clavar les escarpes a l'hora de l'arrencament. L'engasat previ s'ha fet amb gasa de cotó i acetat i per als talls que hem utilitzat una radial amb disc de diamant. Aquí veiem les imatges de tot aquest procés. Aquí veiem les àrees d'intervenció de l'excavació. El quadrat és on es decideix fer l'excavació arqueològica i el puntejat a banda, que veieu més a l'absis, a la nau lateral dreta, és on es van fer les intervencions sense excavació. I per fer aquesta excavació arqueològica primer vam fer un georadar, que era, perquè m'entengueu, els que no ho sabeu, és com fer una radiografia del paviment per veure què trobaríem a sota. Aleshores, aprofitem aquest moment de fer l'excavació perquè és un dels temes que hem de seguir excavant per veure, perquè ens parli més de la història de Sant Pau. Per un altre costat, volíem excavar per conèixer, aviam si trobàvem restes d'un paviment anterior i també per l'altre aprofitar que havíem d'arreglar aquest mosaic. I aquí veiem la imatge de l'esquerra, les zones intervingudes del mosaic així sombrejades amb color lila, les zones intervingudes entre l'any 83 i el 91, i el quadrat aquest que teniu aquí és l'excavació que s'ha fet, l'excavació que es va fer. A les imatges superiors veiem les diferències entre el paviment més originals d'inicis del segle passat respecte a la intervenció de l'any 1983, que com es pot veure, i això ho veureu molt millor in situ aquesta tarda, la intervenció també a nivell de disseny era una mica més pobra. Aquesta és una imatge de l'excavació. I aquí veiem l'excavació ja feta. Actualment, aquestes estructures que veieu de ferro i de fusta es van col·locar perquè no podíem deixar l'excavació ja a l'aire lliure i el que s'ha fet ha sigut posar aquesta estructura i actualment hi ha un entarimat i està protegit amb una lona i això ha de permetre més endavant poder seguir fent més excavacions. Una cosa que no he comentat és que... Es veu el cursor? No. Aquí a l'excavació aflora, i també sortia en el georadar, aflora el que podria ser un possible absis anterior, però això exactament encara no sabem si la cosa va per aquí o no i per tant s'ha d'anar seguint fent excavacions. De moment ens quedem amb la incògnita del que sortirà si seguim excavant. Molt bé. Aquí restauracions més recents, la neteja i consolidació dels paraments interiors, que aquí amb l'arquitecte, els tècnics en David Laudo i el Pere Sabater com a arquitecte. El restaurador Arcobaleno. Aquesta obra la fem perquè en el moment que estem restaurant el paviment, les restauradores ens deien, escolta'm, que van caient com polsims, van caient com pedretes de dalt i aleshores el que veiem és que el que s'ha de fer és intervenir en els paraments perquè estaven molt malmesos i s'havia de fer una intervenció al que seria en la coberta i en els paraments. El que passa que això és l'any 2021, en aquell moment estem en plena crisi
la pandèmia i, per tant, la corresponent crisi econòmica, i tot això va quedar una mica estroncat i ens vam quedar només amb la intervenció de la neteja dels paraments. I aquí veiem aquesta imatge de l'estudi que va fer el David, molt en detall de totes les patologies que hi havia. I aquí també una altra imatge. Veiem a la imatge de l'esquerra l'enfosquiment. Hi havia aquest enfosquiment procedent també per una banda de fongs, però per l'altra també de la cera de les espelmes. Estava força bruta i vam fer una neteja important. I també veiem imatges de pedres que es anaven escrostonant i que podien caure i fer molt de mal. Això, quan vam pujar amb la bastida, doncs vam poder anar traient peces que estaven a punt de caure i les vam reconstruir. I aquí tenim una imatge del que és com era, així amb aquesta negror, i com va quedar un cop acabada la intervenció. Com anem de temps, perdona? De temps? Una miqueta? Val. Em queda poc a mi ja. I properes intervencions que queden per fer. Hem de seguir treballant amb el claustre. Ara mateix tenim un problema. Hem de tenir un problema amb les bases de les columnes i, per tant, perquè suposo que la intervenció que es va fer a mitjans de segle passat, algun fus no era prou llarg i el van allargar col·locant algunes peces ceràmiques i tot això s'està fent malbé. També tenim algun capitell que s'està escapçant, també a conseqüència d'aquesta la disgregació de la pedra es fa malbé, també amb el canvi climàtic, amb la contaminació, tot això afecta i, per tant, es van fer malbé i, per tant, s'ha d'actuar. I aquí ara comencem a tenir una mica de pressa en fer aquesta restauració. Ja està encarregat, ja tenim molta documentació tècnica feta al respecte, però ja està encarregat el projecte i aquí el David i el Joan Claudi, que també estan aquí, ja estan treballant per entrar-ho i per poder-ho executar. Un altre projecte que tenim pendent de llicència és amb la tanca exterior. Aquesta tanca no és que la rehabilitem perquè ens vingui molt de gust, però és per temes de seguretat. Aquesta tanca està com en perill de que caigui i, per tant, l'hem de reforçar. La rehabilitació de la coberta, aquesta rehabilitació que va quedar pendent de la fase anterior que vam fer amb el David i s'ha de seguir. Aquí el que passa aquí és la presència d'erosions, d'ingregacions, de dipòsit, pàtines i colonització biològica en la coberta inclinada. I aquí el que es proposa és modificar les lloselles de pedra calcària, les que estiguin malament, col·locar el morter de calç, un morter natural impermeabilitzant i transpirable, rajola ceràmica i morter de calç. Aquesta seria la intervenció que s'hauria de fer i que farem a la coberta, sempre i quan també l'economia ho permeti. També hem de seguir restaurant paraments exteriors i hem de fer aquesta neteja una mica seguint les dinàmiques que va fer el Xiquit en el seu moment, aquesta neteja de rejuntats, eliminació de juntes de ciment, etc. Aquí també veiem la façana principal, que hi ha algunes actuacions que s'han de fer i que ahir també en vam parlar molt d'aquestes imatges. I hem de seguir amb el paviment. El mosaic existent s'hauria de col·locar una protecció i hauríem de posar un mosaic provisional, un paviment provisional que permetés seguir treballant i que no fes malbé el que tenim a sota. Per tant, el que es plantejava és col·locar unes lloses de pedra Montjuïc sobre uns peus autonivellables i així d'aquesta manera pots aixecar peus i pots anar intervenint per sota. He de dir una cosa, que per protegir, mentre estàvem fent les actuacions de treure els agombaments i les neteges de paviment, un cop feta aquesta primera neteja, una de les coses que es van fer va ser recobrir totalment l'església amb un parquet
que no sé si algú de vosaltres ho va arribar a veure, el que passa que això va arribar, em sembla que va ser l'any 18, que es va inundar i evidentment doncs, tot el parquet va anar a Campistraus i vam dir, bueno, és una mala solució provisional per conservar el paviment i per tant no es va tornar a posar. Però sí que és cert que preparant aquesta, és una cosa que ja havia oblidat, i preparant avui aquesta xerrada doncs, vaig veure imatges de tota l'església plena de parquet, que la veritat és que impactava una mica. Hem de seguir restaurant façana, també la façana del pati posterior, i recuperar en aquest cas sí que una mica la intervenció unitària del segle XVIII, no? I en aquest cas sí que hauríem, i així ho exigeix l'Ajuntament, reproduir els emmarcats que ja hi havia. I per acabar doncs, comentaré una mica el pla director. El pla director que, com s'ha dit, doncs, ja hi ha hagut diversos. El David Laudo deu fer 2 anys, o l'any passat vam presentar-lo també a la Generalitat perquè també tinguéssim suport, però vaja, hi seguim treballant i és un pla director doncs, que no és fàcil. Aleshores, aquest pla director jo penso que ha de considerar diferents aspectes, evidentment l'arquitectònic, el funcional i el cultural. L'arquitectònic, doncs, en tant en quant és un edifici catalogat com a bé cultural d'interès nacional i com hem dit aquí, com abans comentava la Gemma i com va dir també el David ahir, durant molts anys s'han fet masses coses, algunes desafortunades, sigui PortAventura o no ho sigui, però el que necessitem és unificar aquest criteri i necessitem una mica endreçar, no? I hem d'evitar que pesi més la intervenció de l'arquitecte o tècnic que no pas el rigor històric. En definitiva, hem de protegir el patrimoni arquitectònic. El funcional és un edifici religiós que dona serveis de culte i dona servei a la diòcesi. L'ús principal és el culte i aquest pla director també jo penso que ha de parlar de l'ús, del servei que dona la parròquia al barri, a la ciutat. I tenim diversos exemples, no? Tenim, evidentment, Sant Pau, però tenim també una mica, també al mig del Raval tenim Mareu del Carme, tenim Mareu de Lourdes de Poble Sec, tenim Sant Agustí, tenim Santa Anna. Totes aquestes esglésies donen molt de servei al barri, donen molt de servei a la ciutat, fan una tasca social important, però també tenen la seva vida interna religiosa, no? I donen servei de catequesi, es fan els oficis que pertoquen, es fa la catequesi, el que sigui. Per tant, tot això s'ha de tenir en consideració i també, com deia, Sant Pau dona lloc a les oficines de les delegacions, optimitzant els espais. I aquí poso també el cultural, com a punt de trobada obert a la ciutat i al turisme. Sant Pau es troba en un barri d'una gran diversitat sociocultural on hi viu moltíssima gent de diferents països i també tenim el turisme que constantment trepitja i passeja per tot arreu i per tant jo crec que s'ha de gestionar bé com es fa aquest ús d'aquest espai. He posat aquesta imatge de la catedral perquè volia fer la imatge més del barri de Sant Pau. Aquest dimarts el que va passar és que va fer un xàfec important i a la tarda és quan va sortir el sol i veiem la Mare de Munta, el fotimer de gent que hi ha davant de la catedral. Això era aquest dimarts a la tarda, tot de turisme, els músics tocant al carrer. Per tant, una mica és el que passa quan vas caminant des de la catedral fins a Sant Pau, és el que et vas trobant, no? Per tant, aquí a Sant Pau hem de poder allotjar aquests concerts, aquestes xerrades, aquestes visites, a part inicialment del que deia, a part de tot l'ús parroquial. Aquí, una mica els usos, la imatge de la mobilitat, el circuit per
per activitat eucarística i o visites parroquials, el circuit, que és el de color vermell, per visita així més turística, i el circuit de lleure, que seria doncs, pels patis. Doncs, com us deia, necessitem aquest pla director que vagi més enllà de l'edifici i s'ha de generar un relat que pugui veure d'una forma transversal tot l'entorn que envolta Sant Pau, no? El que comentava ara mateix, no? L'arquitectura, la història, la religió, la cultura, el turisme, tot això s'ha de veure des de... Penso que aquest pla director ha d'englobar tots aquests aspectes perquè així doncs, saber cap a on hem de caminar i hem de trobar més usos i tenim espais interessants que han d'acabar d'explotar, no? Com la sala Batzafont a la planta baixa o exteriors com el pati. I també, no? Aquí s'han fet moltíssims treballs d'arqueologia, però hem de seguir amb els treballs d'arqueologia que ens han d'ajudar també a definir les intervencions més encertades. I jo tanco amb aquesta frase de l'Antoni Gaudí, que una xerrada similar a aquesta fa uns anys la vaig veure i em va agradar i sempre m'ha acompanyat, no? Que és que l'originalitat consisteix en tornar a l'origen, no? Doncs una mica aquesta mirada, per saber cap on hem d'anar, aquesta mirada enrere que ja ens deia Antoni Gaudí, doncs sempre va molt bé que tinguem. Doncs moltes gràcies.